Tinc dos motius de satisfacció. El primer és que ja fa unes quantes setmanes havíem previst la conferència de l'estiu, que no és nou en aquesta plaça. Ja ha fet dues conferències, una sí i l'altra la va fer en el saló del casino, restaurant Cercle Futur. I el segon motiu és perquè nosaltres no hem triat els dies que estem passant, però coincideix que en aquests dies hi ha una mobilització del món agrícola, dels llauradors, dels ramaders, arreu de l'Estat i també dels llauradors valencians. El Cercle Fruiter, en totes les avinenteses que hi ha hagut de convocatòries d'accions reivindicatives del món agrícola, ha participat i ha donat la seva opinió. El Consell de Síndics fa 2 dies va aprovar una comunicació pública que hem publicat en el nostre web i a la qual volem donar lectura així perquè conste i aquest tindrà una difusió suplementària atès que les conferències del Cercle Fruiter són reproduïdes moltes vegades per la televisió de Borriana. El nostre síndic, escrivà d'actes, membre del Consell de Síndics, donarà lectura al comunicat que hem emès després d'ahir. Davant els reptes sense precedents que enfronta el sector agrícola a tota Europa i que castiga de manera especial el cultiu dels cítrics en la nostra comarca, reconeixent la crítica situació que es pateix, derivada de la creixent pressió reguladora de la Unió Europea que complica la viabilitat de les nostres explotacions, el Consell de Síndics del Cercle Fruiter Borrianenc ha acordat sumar-se a les reivindicacions dels nostres agricultors per a instar un canvi urgent en la política agrària i ambiental a nivell europeu, estatal i comunitari. La citricultura, símbol de la nostra tradicional identitat i pilar econòmic de la nostra comarca, es troba en una situació molt crítica a causa de les restriccions en l'ús de fitosanitaris, de la burocràcia asfixiant i de la falta de mesures equitatives que posen en igualtat de condicions els agricultors valencians i europeus enfront dels de tercers països. Cal que els poders públics duguen a terme una revisió profunda de les polítiques i que prioritzen la sostenibilitat de l'agricultura europea, protegint, per una banda, el nostre llegat i, per altra, tot garantint el futur de les pròximes generacions. Resulta imprescindible flexibilitzar el Pacte Verd Europeu per tal que contemple alhora realitat i necessitats específiques del sector agrícola, promovent una transició programada i justa cap a pràctiques més sostenibles. Ha de figurar en l'agenda de les polítiques agrícoles tant la demanda de reciprocitat en els acords comercials de la Unió Europea, assegurant que les importacions complisquen amb els mateixos estàndards exigits als nostres agricultors, com una reducció significativa de la càrrega burocràtica que ofega a les menudes i mitjanes explotacions. Caldrà un major control i regulació dels productes fitosanitaris en les importacions de productes agrícoles per tal de que no en resulten una competència deslleial contra els nostres agricultors ni un risc per a la salut del conjunt dels europeus i el medi ambient. Per això caldrà també que s'implementen mesures de suport que faciliten l'adaptació dels nostres cultius al canvi climàtic. Esta comunicació pública del Consell de Síndics, alineada amb les reivindicacions plantejades pels nostres agricultors que ara es manifesten, és una mostra de solidaritat amb el món agrícola i també una crida per tal de que les administracions públiques reconeguen la importància de l'agricultura no sols com a font d'alimentació, sinó com a custòdia de la nostra cultura, paisatge i biodiversitat. Cal, per tot això, defensar els interessos del sector agrícola, per tal de que siga possible una agricultura sostenible i competitiva que puga reeixir en el complex context global actual. Com sempre que el camp ha acudit al Cercle Fruiter Borrianenc en demanda de solidaritat,
El Consell de Síndics manifesta el recolzament als nostres agricultors i a les seues famílies, tot apostant per una agricultura forta, pròspera, justa i sostenible. Passem al segon o primer motiu de celebració i d'alegria. Manuel Agustí ja és un veterà en la tribuna, en l'aula de conferències del Cercle Fruiter Borrianenc. És la tercera vegada, si no m'equivoco, que ocupes esta càtedra en tota justícia, perquè en les teves intervencions has aconseguit que vinguin a les conferències persones que habitualment no són el públic de les nostres activitats, la qual cosa vol dir que aquests temes que tenen tant d'interès i tanta controvèrsia desperten encara l'interès d'uns i d'altres implicats o no en el món agrícola. Manuel Agustí ja sabem que és catedràtic d'universitat, jubilat. Això és una cosa que no se perd mai. Normalment, quan un és doctor, catedràtic i professor, no és necessari explicar que està jubilat, perquè a més és que està falsament jubilat, perquè crec que va quasi cada dia a l'institut, amb la qual cosa o és que s'ha jubilat a mitges o que ho té tan a dins que no se'n pot deixar, però el seu periple universitari, la seva carrera universitària, els seus logros en el tema de investigació, la direcció de tesis, ha tingut una tesi doctoral, no hem aconseguit parlar exactament de què era, però sembla que era molt interessant, molt divertit. És a dir, així de la tesi atabalat pensant que així venia una cosa bastant més enorme. Manuel Agustí, a més, és membre del Cercle Fruiter Borrianenc i aprofita per a dir-vos als que encara no ho sou que vos necessitem. Perquè les coses no ixen perquè sí, ni perquè algú se n'ocupa, sinó perquè formes un equip i aquest equip fa possible que donem alternatives a temes de cultura, a debats sobre economia, a debats sobre ciència, sobre agricultura, sobre investigació, sobre la història de Borriana, sobre problemes actuals, etc. I dono la benvinguda de nou a Manuel Agustí, perquè a més, el tema d'avui el va suggerir ell fa uns mesos. Sembla que tot està dit sobre la qüestió de si el canvi climàtic existeix o no i si té o no influència en segons quins conreus o fins i tot en la vida de les persones i els hàbits, etc. Venim cap a Síria, tinc els meus dubtes, ara ens explicarà. En qualsevol dels casos, era una conferència necessària, interessant, important, i que, com que Televisió Borriana reprodueix aquestes conferències 7 o 8 vegades, són 8 o 9 vegades, resulta que el que no vulgui enterar-se de les conseqüències que té el canvi climàtic en el conreu, en el cultiu dels cítrics, serà perquè no. Manolo, és la paraula. I perdonaràs que jo m'aniré en Saragossa a escoltar-te a Molt bé, moltes gràcies per la presentació. Tinc que advertir-les dues coses prèviament. La primera és que algunes coses jo trataré d'explicar-les el més clar que puga. Però en aquests aspectes el que no està demostrat senzillament no existeix. Poden ser opinions que no van a cap lloc. Un pot pensar que se moriran tots els tarongers i el del costat que no se morirà cap. El que no està demostrat, millor no parlar. Per tant, jo trataré d'explicar-los
de lo que sabem que podria passar en el cas de que el clima canviara tant com estan dient que canviarà. La segona advertència, o segona qüestió que vull dir-los, és que vaig a parlar en castellà. Jo vaig tenir que anar a l'escola per aprendre castellà, però els tecnicismes que s'utilitzen, sobretot en la fisiologia, a mi me resulten molt difícils de traduir i probablement no els diré correctament. Per tant, si vostès me disculpen, com tots som bilingües i ho entenem perfectament, jo m'expressaré millor en aquest cas en castellà. Bé, doncs anem a veure si me senten bé així, que jo crec que sí, doncs no farà falta agarrar l'altre, si no tindré dos aparatos en la mà. Bé, anem a parlar de la incidència del canvi climàtic en el cultiu dels cítrics. Primer, anem a veure algunes qüestions prèvies que ens ajuden a saber què és el que està passant. El que veuen així són datos de la Climate Growth National Oceanic and Atmospheric Administration. És una societat internacional que ens està dient que la temperatura del planeta des de l'any 50, això és el 1950, fins avui, està pujant tots els anys, fins a arribar a aquests punts màxims que és alrededor de 0,8 graus Celsius. Per què puja aquesta temperatura? Doncs puja per això. Això que veuen ahí és com evoluciona des de 1950 els gasos de l'atmosfera capaços de captar calor. I aquests gasos que són capaços de captar calor, lògicament el que estan fent és reduint la quantitat d'aigua que se perd en els glacials, estan provocant canvis en la quantitat de superfície en el planeta que està plena de neu i que cada any hi ha menys superfície en neu i, a més, se fundix molt més a pressa, és a dir, que anava a parlar en castellà. Fantàstic, Bueno, la quantitat de neu que hi ha en el planeta cada vegada és menys i a més se fundix més a pressa, la quantitat dels glacials van desapareixent, etc. I tot això, en el que té que veure en les plantes, té aquest punt d'ací, perquè el que està pujant és un gas en particular que és capaç de captar el calor i és el CO2. El CO2, per què és important? Ara ho veuran per què és important. I aquest CO2, des de fa 150.000 anys, s'ha comportat d'aquesta manera que veuen vostès així. Però això és l'última part, les últimes dècades. I això ha pegat un pujol impressionant. Quan aquesta escala se redueix en els últims 1.000, 2.000 anys, en els últims anys, resulta que des d'aproximadament el 1950-1930 està pujant, que apareix així, coincideix en l'inici de la revolució industrial, és a dir, en l'inici de la industrialització en tot el planeta. Per tant, el que està passant és que la combustió de tots els fondos d'energia fòssil en la indústria estan provocant un augment de la concentració de CO2 en el planeta. I això, la maqueta, aquesta escala, s'ha reduït així des de 1960 al 2000. I això està pujant progressivament. I, a més, com si fos una dent de serra. I això passa tots els anys. Això està fet per l'hemisferi nord. Què vol dir això? Vol dir que durant el primer semestre de l'any, en l'hemisferi nord, els arbres tenen fulles. I aquestes fulles fijen el CO2 i la concentració de CO2 en l'atmosfera baixa. Però quan se perden les fulles, no n'hi ha fijació de CO2 per la planta i torna a pujar. Però el que importa, sí, és que la pendent és contínua i va pujant progressiva. Jo, aprofitant això, i el que deia antes Vicent Frank, de la terminologia, crec que ens entenem tots molt bé parlant del canvi climàtic. Però jo crec, això és una opinió personal, que no deixa d'estar fundada. Jo crec que el del canvi climàtic és algo més seriós que tot això. El que estem és possible iniciant un futur, i vaya usted a saber, canvi climàtic. Però el que està passant és que el planeta s'està calfant. Això no hi ha dubte.
i s'està calfant perquè augmenta la concentració de CO2 en l'atmosfera. I com puja aquest CO2 en l'atmosfera? Doncs miren, cada any l'atmosfera recibeix 9 gigatonelades de CO2. 9 gigatonelades que van a l'atmosfera. Combustibles fòssils, cement, canvis en la utilització de la terra. D'eixos 9, 3 els fixen les plantes a través de la fotosíntesi. I 2 són intercanviats entre tota la massa d'aigua que n'hi ha en el planeta. 3 i 2, 5, però ne venen 9, ne queden 4. I aquests 4 se queden en l'atmosfera cada any. 4 este any, 4 el que ve, 4 el següent, etc. I això és, aparentment, el problema del calentament del planeta. I què té que veure tot això en les plantes? El més important és la capacitat fotosintètica de les plantes. Les plantes fixen el CO2, se'l traguen i els converteixen en sucres que són necessaris perquè tot en la planta funcioni, les raïls, les fulles, els fruits, tot. Tot això està regit per una sèrie de factors exògenos, per això us dic antes que potser el millor parla en castellà, que com són la llum, la humitat relativa, jo he ficat entre parèntesis conductància estomàtica que us l'explicaré després. La concentració de CO2, la temperatura, l'aigua, el nitrogen, de totes aquestes 3 qüestions, concentració de CO2, temperatura i aigua, són els factors més importants que ens tenen que preocupar a nosaltres en els cítrics. I per què són importants? Doncs perquè la planta estableix en l'atmosfera un canvi energètic. La llum no és... La llum és algo. La llum té una energia que la planta capta. Aquest intercanvi d'energia, si és favorable a l'atmosfera, per la planta és negatiu. I la planta tindrà problemes de creixement. Si és positiu, entonces la planta pot créixer i pot funcionar millor. Per tant, el clima, en general, pot afectar a la vegetació de les plantes i, per tant, a la producció. La qüestió està en que aquest clima presenta una sèrie de riesgos. Riesgos que estan en una part relacionats amb la pròpia planta, les relacions de la planta amb l'atmosfera, que normalment són previsibles. Nosaltres sabem què passa si plou molt aquest estiu. Sabem què passa després d'una ponentada. Això és previsible, sabem el que passarà. Però n'hi ha algunes coses que són situacions extremes que no sabem, són absolutament imprevisibles. Pedregarà? Doncs no ho sé. Plourà? Sí, i sé el que passarà si plou, però si pedrega, i no sé si pedregarà. Gelarà? Però siguen previsibles o siguen imprevisibles, el que està clar és que són incontrolables. Nosaltres no els podem controlar. Què tenim que fer? Estar preparats, tindre coneixements, saber el que podria passar perquè, antes de que passe, ficar la solució. O, en algun cas, potser podríem evitar. Per tant, hi ha una relació de la planta en l'atmosfera, però naturalment també en la terra. En l'atmosfera té que veure la temperatura, la humitat relativa i la pluja. I en la terra, la temperatura de la terra, que és més important del que vostès se pensen, l'aigua, pluja i les propietats físiques i químiques de la terra. Tot el que li passa a l'atmosfera, a la temperatura, tot això pot afectar a la sanitat de les plantes, a la capacitat fotosintètica i a l'estat hídric i nutricional de la terra. I tot el que li passi a la terra afectarà a la sanitat de la planta i a l'estat hídric i nutricional. De modo que la sanitat, la fotosíntesi i l'estat hídric determinen la producció i, per extensió, la qualitat dels fruits. I tot això que té que veure amb els frutals, que és previsible que passi. Doncs quins canvis caben esperar que puguin afectar al sector agrari en el clima mediterrani? Doncs pot haver, hi ha un increment de la temperatura, una reducció de recursos hídrics, la salinització de les aigües i de la terra, l'increment o l'alteració de plagues i patologies. Fiquen en qüestió aquests efectes la viabilitat
de les plantes dels cítrics? Doncs a curt plaç, probablement poc. Presenten una àmplia adaptabilitat i, per tant, no cal pensar que si per efecte d'aquesta acumulació de CO2 a l'atmosfera tinguem problemes a curt plaç. Però a llarg plaç poden afectar al creixement de les plantes, a la producció i a la qualitat dels fruits. Contra això se pot lluitar de dues maneres. O buscant espècies, i dins de les espècies varietats que siguin resistents a tots aquests problemes que puguen vindre, i, des de luego, generar coneixement. Sense generar coneixement no arribarem a cap de lloc. I tot això és per complir aquests objectius. Identificar i caracteritzar les àrees geogràfiques concretes que puguen tindre els problemes. No passarà el mateix, a lo millor, així en la plana, que en Huelva. Identificació i caracterització de les varietats per la dependència que puguen tindre del clima. Desenvolupar un sistema integrat d'avaluació agroeconòmica, d'informació i decidir. I identificar, dissenyar, desenvolupar i optimitzar sistemes, mètodes i pràctiques de cultiu. Això és el que tindrem que fer. Jo ja sé que és molt, i que és molt ambiciós, però això és el que hi ha que fer. Anem a revisar cada una d'aquestes parts com poden afectar els cítrics. Doncs mire, la concentració de CO2 en l'atmosfera està relacionada amb la capacitat fotosintètica de la planta, així de clar. Una línia recta que està representada així per una equació. No és més complicat que això. Quan més CO2, més capacitat fotosintètica, fins a un determinat nivell. Entre 50 i 250 microlitros per litre d'aigua. La sensibilitat dels estomes al CO2 és responsable del mecanisme que acopla la capacitat que té la planta d'obrir-se a l'atmosfera i intercanviar els gasos. I la planta sempre prioritza quedar-se en el CO2 que intercanviar vapor d'aigua. Els estomes són aquestes coses que veuen aquí. Això és una fulla de taronger. Això és la part de dalt de la fulla i això és la part de baix de la fulla. Allí hi ha unes estructures com aquestes que són uns foraets. Aquests foraets estan formats de dues cèl·lules que apareixen així en color negre. Quan aquestes cèl·lules s'unflen, doncs tapen. Quan aquestes cèl·lules se desunflen, obren. Quan s'unflen i se desunflen? Doncs això dependeix de la humitat ambiental que tinguen i de la quantitat d'aigua que n'hi ha dins de la fulla. Per tant, aquesta relació que tenen en l'atmosfera dependeix de l'atmosfera i de la pròpia planta. En termes generals, el CO2 per quilos per arbre i any de la llimera i de la taronja i de la mandarina són de l'ordre de 107 quilos, de 49 i de 31 respectivament. Però què ocorreix en aquest cas si la quantitat de CO2 que apareix en l'atmosfera va creixent? Doncs que la capacitat fotosintètica se restringeix paradògicament. De modo que quan s'analitza esta substància és la responsable de fijar el CO2 en la planta. Pues així n'hi ha una atmosfera, diguem, normal i una atmosfera que s'ha augmentat la concentració de CO2. Veuran vostès que ha augmentat la concentració de CO2. Esta substància que és responsable de fijar el CO2 actua pitjor, no ho fa bé. I en conseqüència, com redueix aquesta fijació de CO2, resulta que l'activitat fotosintètica, que és esta en funció de la concentració de CO2, quan jo estic en una atmosfera a la que ha augmentat, l'ha enriquecida en CO2, resulta que la capacitat fotosintètica té la mateixa tendència, però sempre per baix. És menys eficaç. Si és menys eficaç, així està gràficat i així està en termes numèrics. Si va baixant, la quantitat de matèria seca que produeix la planta també va baixant. I la matèria seca que produeix una planta majoritàriament a l'any són els fruits. Això són els que s'enduen el 40 o el 50% de la matèria seca que una planta, un arbre, pot fer en un any. Temperatura. Què pot passar si la temperatura seguirà creixent?
Quan la temperatura és baixa en una planta, la planta entra en latència, és a dir, separa. Ojo, ho ha dit mal. El que separen són les llenyes, la planta no. La llenya deixa de brotar, se queda parada, però les raïls poden seguir funcionant. Però, en el fons, separa l'activitat vegetativa. Si aquesta temperatura i en latència és inferior a 15 graus, apareix la inducció floral en els terrengers. Això és un experiment fet en el Japó d'unes plantes de mandarina satsuma que van estar a 15 graus durant aproximadament un mes i mig. I al cap d'un mes i mig van començar a florir. Estan un mes i mig a temperatura de 15 graus. Però si estaven a 25 graus, no van florir mai. Això està perfectament demostrat perquè miren vostès que els negres, els círculs negres, així també pugen i així no s'alteren. El que representa això és el gen responsable de la inducció floral en els cítrics. Per tant, ahir no hi ha ningú dubte. Passa perquè passa. Perquè perquè florisca una planta necessita, per lo menos, continuadament un mes i mig a 15 graus. Discontinuadament, que és com estarà en el camp, doncs el temps necessari per acumular un número d'hores de 15 graus o inferiors a 15 graus. Quan la temperatura puja, si puja molt a pressa i molt prompte, s'anticipa la brotació. Se trenca la latència i la planta comença a brotar. Per tant, un problema que podríem tindre si la temperatura pujara molt seria que les nostres plantes potser floririen mal i brotarien massa pront. Podrien canviar el cicle fenològic de l'arbre. Tot això ocorreix en els tarongers, perquè al llarg del temps, això és la temperatura des del mes de juny fins al mes d'abril de l'any següent, i això és la temperatura mitja aproximadament com va baixant. Doncs el que va demostrar el japonès ficant les plantes en una càmera és el mateix que apareix en el camp. Quan la temperatura baixa de 15 graus, aquesta gent diu a florir les llenyes. Per tant, està clar que si la temperatura, perquè una planta florisca, és necessari que baixi la temperatura. Estos datos que tenen així a l'esquerra, jo tinc, el meu grup d'investigació té molta relació en Colòmbia, Xile, Argentina, Perú, i en Perú estem deprenent moltíssim, i els hem ajudat molt. Poc poden competir amb nosaltres perquè tenen un cicle completament canviat l'estiu i l'hivern. Això és en dues zones de Perú els datos climàtics de l'any 2022 i 2023. En el 2023 han tingut el fenomen del Niño. I això és l'evolució al llarg dels mesos de maig a novembre de les temperatures en Cañete i en la Molina. Del 2022. Això que tenen així en color carabassa és el mateix, però del 2023. No han tingut fred, zero frío. Saben el que ha passat? Que no han tingut flor. Els tarongers no han florit, perquè no ha baixat la temperatura. Què és el que han tingut que fer? Aprofitar-se d'un coneixement previ. I és que si jo a la planta li faig passar set i després trenque l'estrès hídric, la planta floreix. Si no plou, si plou, s'ha de fer de l'invento. Doncs bueno, és el que fan, deixen les plantes, ells diuen que s'agosten, que és un terme correcte, hasta pràcticament la plasmolisis, inclús arriben a perdre algunes fulles. Després trenquen l'estrès en el rec i la planta floreix. Però clar, això no és tan fàcil de manejar. Per una altra part, la temperatura pot afectar molt al quallat. El quallat dependeix en aquelles espècies que necessiten ser pol·linitzades, com és, per exemple, la llimera, doncs necessiten unes condicions climàtiques que estan així representades, però l'abscissió de fruits, l'abscissió vol dir la caiguda de fruits en creixement, se produeix si la temperatura és superior a 20-22 graus de dia i 11 i 13 de nit. Són datos experimentals, lògicament. Si la temperatura no compleix estos datos, estos valors, això és la probabilitat
que se té de que una abella vaig a una flor de taronger o de llimera i la pol·linitza. Quan la temperatura puja de 30 graus, la probabilitat de que les abelles vagin allí i pol·linitzen cau completament. Per tant, una temperatura molt alta en l'època de floració per a aquelles espècies i varietats que necessiten ser pol·linitzats és un problema. Però, si la temperatura puja d'aquestes condicions, pot haver una caiguda massiva de fruits i al mateix temps un creixement vegetatiu. Per tant, aquestes condicions són absolutament necessàries que no se superen, perquè si se superen, els fruits cauen. Això és el que ocorreix en 2 anys. Això és l'evolució de la caiguda de fruits, el que nosaltres coneixem com la porgà. Això està fet per Taronger Washington Nave. Este any, en el roig, hi ha 2 picos de caiguda. Una és, la primera, pròpiament dita, això és el quallat, quan la flor està passant, està obrint els pètalos i està volent començar a créixer el fruit, i aquestes floretes, si cauen en el pedúncul, cauen en el ravet. Doncs bé, si superen aquesta fase, les que se queden encara poden tornar a caure, però entonces ja cauen com a fruiteig. És el que denominen caïda fisiològica. Tenen, per tant, 2 caigudes. Els datos d'estany en una finca, en aquest cas de l'Eanri, van ser, el blau van ser lleugerament, això són les mitges, van ser més altes, la màxima, la mitja i la mínima, que en aquest any en roig. Què va passar? Que la caiguda va ser molt més important en la primera fase i pràcticament no va caure res en la segona. Per què? Perquè no n'hi havia fruits. Havia caigut tot en la primera. Havia sigut tan intensa la floració en l'època de quallar que la planta no va quallar. Per què? Perquè va passar d'eixes mitges. Bé, tot això té que veure també en la humitat i van entendre molt fàcil. Què passa en les nostres zones citrícoles quan allà per el mes de maig o juny ve una ponentà? La ponentà és un augment de la temperatura brutal, 40 graus, 2 o 3 dies, i la humitat relativa 25%, 20%, 30%. Passa la ponentà i què veuen vostès al cap d'uns dies? Que la taronja està cara. Exactament, això és el que està passant. Bé, el creixement del fruit al mateix temps també té un rango de temperatura òptim, de modo que si se supera el creixement del fruit se ressentix i podem tindre fruits un poquet més menuts. Però, a més, encara poden passar més coses si pujara molt la temperatura. Això està forçat. Això ho vaig fer jo en 1997. Dins de la ignorància que tenia jo en 1997, pensava que si provocava el quallat pronte, el fruit creixeria més a pressa, arribaria al tamany final antes i maduraria antes. Ara no m'explique com vaig pensar-me això, però és fàcil, després de que ha passat el bou, treure la capa. Doncs miren, això és el que va passar, això eren clementons. Això és el que va passar en els fruitets recient quallats, que se van deformar. Però quan se van madurar, mantenien aquesta deformació. Això són els fruits que estaven fora de l'invernacle, i a més la pell completament rodona. Això també pot passar, i això ha passat, perquè estos són els reals, estos són els d'estany. Les navelines no s'han fet llargues, les llimeres no sé el que ha passat, i les clementines han aparegut moltes en este picorret i algunes bufades. Això tornaré a parlar d'això un poc després. Però la maduració també dependeix de la temperatura, i si la temperatura no baixara, la maduració seria molt lletja, molt incorrecta. Això és la maduració d'un fruit, la coloració, i això és la temperatura. I aquesta recta que n'hi ha així indica el canvi de color. De modo que a medida que baixa la temperatura, el fruit va canviant de color.
Bueno, això és un anador pot en el mes d'octubre i en el mes de gener, el que ens passa així. I per què ocorreix això? Això són experiments nostres. Això és la clemènules i això és l'evolució de dues coses. Del creixement de les raïls, que és esta línia d'ací, que va així, el punt negre, i la formació de raïls molt menudetes, de noves raïls, al llarg d'aquest temps, d'octubre, novembre. La planta se pot parar, les llemes se paren, però la raïl no se para. Salvo que baixa la temperatura, hasta pràcticament que se paralitza el creixement de les raïls i se para també la formació de raïls noves. Però si en aquest moment nosaltres aconseguim baixar la temperatura de la terra, si baixem la temperatura de la terra, entonces esta baixada del creixement de les raïls s'anticipa. I a més, la formació de raïls noves no apareix. Aquesta paralització de la raïl fa que l'evolució de la coloració del fruit siga més ràpida en els que estan en una terra freda, gelat, que en els que estan en una terra normal sense gelat. Per tant, la baixa temperatura de la terra fa que el fruit canvi de color. La mandarina clemènules canvia de color quan la terra supera 565 hores a un valor entre 20 i 22 graus. Entonces és quan es comença a canviar de color. I en aquest moment és necessari que la temperatura de la terra baixi, perquè canvia definitivament. I per què canvia definitivament? Pues això és l'evolució de la temperatura de les plantes que tenim nosaltres, les teníem en unes macetes grans a l'aire lliure. I això és l'evolució de la temperatura de la terra d'aquestes macetes quan les ficàvem en un depòsit d'aigua gelada. L'aigua no tocava la terra de les macetes, la gelava. I això és el contingut de dues substàncies, una hormona responsable del canvi de color i del nitrogen en el fruit. Aquesta substància en els arbres que estaven a l'aire lliure va seguir aquesta evolució en el temps. Però els que estaven gelats, l'evolució, la quantitat d'aquesta substància que n'hi havia en el fruit era més baixa. Aquesta substància se diu gibberel·lina. Quan la gibberel·lina en el fruit baixa, el fruit pot canviar de color. Això ho fan vostès al revés. Perquè no se pixen, traten amb gibberel·lina i el fruit no canvia de color o canvia de color més tard. Però, a més, en el fruit, el que arribava era menys nitrogen, perquè les raïls eren menys eficaces i se produïen menys pèls radiculars. Per tant, aquestes dues substàncies, una hormona i el nitrogen, que en la medida que baixen en el fruit favoreixen la coloració, quan la temperatura de la terra baixa, estan menys presents en la pell del fruit. Això s'entén quan un compara la temperatura elevada de primavera i estiu, el que li passa al fruit. Doncs li passa al fruit que com l'activitat radicular està en marxa, absorbeix les hormones i el nitrògeno, els transporta a la copa, com n'hi ha brotació, perquè és la primavera i l'estiu, els carbohidrats van no sols als fruits que estan creixent, sinó també a les fulles que estan creixent, se reparteixen i el fruit en aquesta època no madura. Però quan baixa la temperatura en l'època de la tardor o de l'hivern, aquesta absorció se deté, perquè no n'hi ha raïls en marxa ni n'hi ha nova formació de raïls. I com se deté i a més no n'hi ha creixement vegetatiu, tots els carbohidrats que se formen en les fulles van al fruit i el fruit canviarà. Si la temperatura persisteix en la terra i és alta, la planta no deixa de tindre activitat. Absorbeix i transporta nitrogen al fruit i miren el que passa en el fruit. Que alrededor del pedúncul, que és per on arriben els nutrients, se resisteix a canviar de color. Això és el que passa en Perú. En aquesta zona, la temperatura, l'any que jo vaig fer la foto, era tan alta que la planta seguia tenint nitrogen. Però no sols passa en Perú, així també ha passat. Això són un nord de Nadocop,
en el que s'estaven aplicant 280 unitats fertilitzants per any i el fruit no aconseguia canviar completament de color. Una varietat que s'havia ficat per recolectar-la tard, però no tan tard. Allò no canviava de color. El diagnòstic va ser ràpid quan vam analitzar les fulles. Vam canviar la fertilització, la vam baixar a 200 unitats fertilitzants i va canviar de color perfecte. Per tant, el nitrogen és absorbit per la planta si la temperatura puja, la temperatura de la terra. Inclús, això és l'evolució des del mes de novembre fins al mes de juliol de la temperatura de l'aire, que és la roja, i la temperatura de la terra, que és el blau, en arbres de València que tenen els fruits, i aquesta és l'evolució de la maduració dels fruits. Va augmentant fins que la temperatura de l'aire passa d'un determinat nivell, en aquest cas 13 graus, segueix creixent perquè passem de la primavera quasi a l'estiu, i la coloració del fruit comença l'absorció, l'activitat radicular, comença l'absorció de nitrogen, va pujant tot cap a dalt, i la coloració del fruit va baixant, fins que torna a ser verda. I aquesta és l'explicació de que en els climes tropicals, com en Colòmbia i en Brasil, la coloració del fruit mai és com la nostra, perquè no tenen les temperatures baixes. Aquests fruits estan recolectats. Allí el que passa és que no ho fiquen en cabasseig. Allí ho tiren en terra i ja veurem el que fem en elles. Bien. Però també afecta la maduració interna. Això són 3 règims tèrmics, això se sap des de 1973, no és d'excusaria. Quan la temperatura dia-nit és alta, la metabolització dels àcids és molt més ràpida. Quan la temperatura dia-nit és baixa, la metabolització dels àcids és més lenta. I, per tant, a més baixa temperatura, més àcides. Això se veu així. Això és plantes en una zona tropical i plantes en una zona de clima tropical i de clima mediterrani. L'acidesa en les plantes del clima tropical baixa molt a pressa i, a més, fins a nivells molt més baixos que l'acidesa en els climes mediterranis. En el cas del sucre ocorreix el contrari, que el clima tropical acumula més ràpidament el sucre que el clima mediterrani i, a més, n'acumula més. Però, clar, això, l'índex de maduresa i el que nosaltres notem quan ens mengem la taronja o la mandarina és que en el clima tropical tenen molt de sucre, més que nosaltres, i menys acidesa, menys que nosaltres. I és un suc insípid, un suc molt dolç sense cap acidesa. Per això les nostres taronges són prou millors que les del clima tropical. En un estudi que és d'este any, en el que s'ha comparat el clima que hi ha en una zona de Marroc, en el Valle del Sousa, en Agadir, i l'han comparat en els nostres camps, la temperatura és molt més alta. Així passem no de clima tropical a mediterrani, sinó que comparem clima mediterrani amb clima àrid. Per què clima àrid? Perquè la temperatura és molt més alta que la nostra, és la ratlla roja. La pluja és pràcticament inexistent i la humitat relativa molt més baixa. La temperatura mínima apenas se modifica. Però el resultat de tot això, de tindre una temperatura màxima molt més alta, una humitat molt més baixa i pràcticament no tindre pluja, se refleja en que la quantitat de suc que tenen en aquesta zona és molt més baixa que la nostra. Que la quantitat de sucres que tenen també és més baixa i que l'acidesa és més alta. Per tant, les condicions climàtiques d'aridesa, és a dir, de temperatura i d'humitat, fan que les taronges per dins també siguin diferents. I apareix així un punt que jo encara no havia parlat. La pluja. Això és un altre aspecte que hi ha que tindre i molt important. Què passaria si la temperatura fora molt alta? Què passaria quan el fruit alcança el color i es comença la senescència, es comença a envellir? Bueno, doncs això és l'evolució des del mes de setembre fins a finals de desembre d'unes plemenules
i vostès veuran que això fa el creixement del fruit pràcticament no s'altera a aquestes temperatures. Pràcticament no s'altera. Però què passa en la pell? Doncs que la pell, a principis del creixement del fruit, creix molt. Si vostès tallen un frutet en el mes de juliol, quasi tot és pell. Si el tallen en Nadal, doncs quasi tot és pulpa. Bueno, pues l'espessor de la pell creix molt fins a meitat d'estiu i després va baixant. I a partir d'aquest punt, que és quan el fruit ja deixa de créixer, el que deixa de créixer és la pell si la temperatura és baixa, perquè si la temperatura és alta, la pell segueix creixent. Com creix la pell i el fruit ja no creix més, és a dir, la pulpa no creix més, doncs se separa la pulpa de la pell i el fruit se bufa, siga satxuma o siga clemenudes. Esta és la mateixa foto que han vist abans. De modo que si la temperatura és alta en el mes del quallar, en el temps del quallar, el fruit se deforma i si segueix en alta en el moment de quan està envellint, a més se bufa. Això pot passar. I aquestes variacions tèrmiques no són molt grans, perquè si ha passat estant és que no són molt grans. Però, a més, en aquestes condicions de temperatura alta i humitat alta, ja sabem que el fruit, les mandarines, se pixen. Què passaria si pujara molt la temperatura? Doncs que se pixarien antes i més. Tenim algunes tècniques perquè això poder-ho reduir. Però, a més, miren això. Això és la pateta de rata que passa en les naves tardanes. Aquesta pateta de rata apareix en una eina que pràcticament no se sap molt bé el que és, però quan ho mira per dins resulta que cada circulet d'això és una cèl·lula. I la part negra és la part substancial de la cèl·lula, el que se diu el citoplasma. Està col·lapsat al mig de la cèl·lula. I estar col·lapsat significa que ha perdut tota l'aigua i aquestes cèl·lules estan mortes. Estan condenades a morir-se. I quan avança el temps, se deprimeix tot això que veuen en elles, que s'ha mort, i apareix esta necrosi. Per què ocorreix això? Doncs això ocorreix perquè la temperatura màxima i la mínima, allà per el mes de novembre-desembre, miren quines baixades i quines pujades se peguen. Però estem parlant que en el mes de desembre, així, arriba a 25 graus. Això és de l'any 2001. Ara estem dient, en desembre vam arribar a 20 no sé quants graus, en el 2001 també. Bueno, però és que a més, això també pega unes pujades i unes baixades espectaculars. I això és l'evapotranspiració. Això és la quantitat d'aigua que perd la planta i que perd la terra. Per tant, aquests canvis tan bruscos fan que aquestes cèl·lules no suporten l'entrada i l'eixida d'aigua i se moren. I si se moren, apareixen aquestes alteracions. La sequera, la pluja. Ha aparegut antes ahir un gràfic per fi apareix la pluja. Està demostrat en qualsevol cultiu, perquè això són datos de la FAO de molts cultius junts, que la producció, a medida que augmenta la precipitació anual, d'una curva d'aquest tipus. De modo que va augmentant la producció fins a 1.000-1.200 mil·límetres d'aigua de pluja a l'any. Quan plou més, això ja no creix. Però si no plou, la producció se va reduint, independentment del cultiu, en uns més, en uns altres menys. I això, els cítrics necessiten entre 7.500 i 12.000 metres cúbics per hectàrea i any. Això és equivalent a 750 o 1.200 mil·límetres de pluja a l'any. Però, a més, han d'estar ben distribuïts, perquè així ja sabem que al nostre país la pluja no sap ploure. Bueno, això, a més, va acompanyat dels dies que està núvol i pot afectar la radiació. La radiació afecta directament al metabolisme, perquè sense llum el metabolisme se ressenteix. Me refereix a la fotosíntesi pròpiament dita.
i també afecta al flujo d'energia. No arriba suficients fotons a les plantes per poder ficar en marxa tot el mecanisme. Afecta la temperatura dels teixits i això afecta també el metabolisme. Per tant, la pluja no és que, bueno, pues la planta està millor, sí, està millor per fora, però també per dins. I la pluja, més la humitat de la terra, les escorrenties, la textura, la coberta natural, tot això se pot alterar. Sobretot, en aquesta última part, si la pluja és puntual i molt forta, perquè té que estar ben distribuïda. Això és un experiment de fa uns pocs anys de Diego Imprigliolo, de Libia, en el que se compara en arbres controls que tenen un 100% al que se li dona el 100% d'evapotranspiració i el reg deficitari en dos nivells. Un aportant només el 50% de l'aigua que perd la planta i un altre aportant el 35% de la que perd la planta. Per tant, és un estudi que tracta de veure què passarà si la pluja baixa i què tindríem que fer nosaltres en el reg i com podríem estalviar aigua regant menys i què li passaria a la producció i a la qualitat dels fruits. Si nosaltres fem un reg deficitari en un 50% de lo que la planta està evapotranspirant, al llarg de 4 anys la mitja en la collita apenas se va a alterar, o al menos no se va a alterar significativamente, pero el tamaño del fruit sí. Per tant, tenim una arma ahí per poder, diguem, eixir del pas si les pluges tardaren en vindre i la sequera se fera molt important. Probablement aconseguiríem collites adequades, però el tamany del fruit se reduiria. També la pluja pot afectar a la maduració interna. Això és dels anys 70. És un experiment no, és veure el que passa en la pluviometria de cada any i què passa en els sucres i en els àcids. Això se va fer en la isla de Còrsega. Doncs miren, sempre que en els anys que la pluja va ser molt baixeta, són 14 anys, sempre que la pluja va ser baixeta, va augmentar la concentració d'àcids i la concentració de sucres. I quan la pluja era molt alta, doncs n'hi havia menys àcids i n'hi havia menys sucres. És un procés de dilució. Quan la pluja augmenta, el fruit creix més, agarra més aigua i els àcids i els sucres se dilueixen. Aquesta pèrdua no és l'única. També n'hi ha un procés de metabolització, però aquesta és evident. Inclús entre aquestes dues zones de baixa pluviometria va haver un any puntual en el qual va ploure molt. I això és tan sensible que en aquest any puntualment va baixar la concentració d'àcids i la concentració de sucre. No hi ha ningú dubte que això afecta la maduració. Però pot haver, per la sequera, un decaïment dels arbres. Parla de la sequera continuada. I si el reg pot substituir això. Ho pot substituir parcialment, perquè poden passar aquestes coses que veuen així. És a dir, que els arbres es comencen a patir, perden fulles i fenòmeno de supervivència, perquè els tarongers, si no s'arreguen i no tenen aigua, se moren, perquè no són d'ací. Els tarongers no són mediterranis, són subtropicals. I on van créixer i van aparèixer, doncs allí no n'hi ha problemes d'aigua, plou per castig. Bé, però les plantes tenen un mecanisme de resistència a tot això. Les he volgut mostrar aquestes fotos d'ara perquè crec que ajuden a entendre per què en unes espècies passen coses i unes són més resistents que altres. Això que veuen així és un taronger. Això és una fulla, tallar i mirar el microscopi electrònic. Per aquesta part d'ací baix és on estan els estomes dels que els ha parlat antes. Els veuen així? Això és l'olivera. L'olivera, aquesta foto està invertida, perquè un quan fica això en el microscopi la fica així i a voltes la fica així. Els estomes estan així. Veuen vostès aquesta espècie de paraigüetes? Aquesta espècie de paraigüetes, quan jo ho mire des d'ací dalt,
és això. I si ho mirem de més a prop, és així. Baix d'això estan els estomes. Aquestes plantes, a més de tindre els estomes, s'han protegit per no perdre tanta aigua. Per això l'olivera és de secar. A més, el tamany de les fulles de l'olivera és més menut que el tamany de les fulles de la taronja. I és més menut que el tamany de les fulles de l'aguacate. I l'aguacate té fulles més grans, més estomes i perd més aigua. Per això necessita més aigua. I este és el níspero japonès, el níspero, que té un altre tipus de protecció. És la protecció de pèls. Així els ha marcat, no se veuen bé en la pantalla, però cada puntet d'ahí estan els estomes, que són estos. Estan protegits. Per això unes plantes s'adapten millor que altres. S'adapten millor unes varietats de cítrics que unes altres? No. Els cítrics són tots així. Per tant, la sequera per cítrics sí que és un problema. Però, a més, és un problema si plou molt. Esta foto no sé de quin any és. A lo millor jo encara no havia fet la meva, però la vaig veure. Això és nules. Des de Benicàssim, o més amunt, des de luego, fins a Tavernes, estem damunt d'una capa freàtica impressionant. Això eren arrossers. Què passa si plou molt? Doncs que l'aport hídric de les muntanyes fa pujar la capa freàtica, els arbres i les raïls toquen l'aigua i si això persisteix en el temps, se moren. S'asfixien i se moren. Per tant, ploure no és suficient. Ha de ploure, com diem així, en enteniment. Salinitat. I això ve a cuento de què passa si no plou. Doncs si no plou, aquesta capa freàtica baixa, perquè no té aport de les aigües que venen de l'escorrentia de les muntanyes. Baixa. I entonces pot haver intrusió marina. Entra aigua por vasos comunicantes, entra aigua de la mar, para equilibrar el nivell. Però a més és que nosaltres fertilitzem per càstig. I tenim que començar a entendre que no per més fertilitzar anem a tindre millors resultats. A més, l'aigua de reg pot estar contaminada moltes voltes. Punxem i traiem aigua de pous i els nitrats a vegades no superen. I n'hi ha solubilització dels elements minerals que aportem, que això va tot a les capes freàtiques. Això s'incrementa si no plou. La temperatura alta fa que s'evapore més aigua de la terra i augmenta la concentració de les sals. I els vents, forts i secs, evaporen també més i la concentració de sals augmenta. Tots aquests cloruros, sulfatos, boro, sodio, són elements tòxics. Alguns, com el boro, en 3 o 4 parts per milió la planta se mor. Hi ha que saber en quina aigua estem regant. Se degrada l'estructura de la terra, se redueix la conductància hidràulica, la capacitat que tenen les raïls per agarrar aigua, se redueix la conductància estomàtica, les fulles, els estomes, que és per on ix el vapor d'aigua, quan veuen que no s'agarra aigua perquè n'hi ha més sals en la terra que dins de la planta, si vostès fiquen un cubito de sucre en un cafè amb llet, el cafè amb llet puja per el sucre, perquè la concentració és molt més alta en el sucre. Si la concentració de sal o de sals és més gran en l'aigua que està fora de la planta, l'aigua en lloc d'entrar en la planta ix. Què passa dalt? Que tanquen. Només falta que damunt jo per així la perdi. Bé, i el punt final és el col·lapse radicular en la planta semal. La salinització de la terra, un augment del nivell de la mar que està ocorrent també i un descens de les precipitacions podrien dur-nos unes zones que podríem dir semiàrides o àrides en la costa, la sobreexplotació dels aqüíferos contribueixen al descens de les capes freàtiques i entonces podria haver intrusió marina. Però tot això antes, la reducció de les capes freàtiques, ja estaria
provocant una concentració de sals en les zones superficials de la terra. Però si n'hi ha intrusió marina, les aigües freàtiques tindrien molta sal, poden pujar per capil·laritat, això duria una altra volta l'augment de la salinitat en les zones superficials on estan les raïls, entonces tindrien accés a tot això les raïls i en conseqüència s'afectaria l'evapotranspiració i per tant augmentaria la salinitat alrededor de les plantes, en la terra. El creixement vegetatiu en aquestes condicions de salinitat, com se tanca els estomes per no perdre aigua per la copa, se fijaria menos CO2. Y si se fija menos CO2, pues no hay una reducción de la tasa fotosintética. Y además no estarían fijando el exceso de CO2 que estén tirant a l'atmosfera. Per tant, hi hauria una reducció del creixement vegetatiu i una reducció de la collita que no és tan més variable que en l'espècie i la combinació injerto-patrona. Això és un experiment d'Eduardo Primo i Paco Legà, en el qual se veu que la combinació del citrange carrizo i d'una varietat, en aquest cas taronger i mandarí, sobre carrizo i sobre Cleopatra, és més resistent a la salinitat del Cleopatra que el citrange carrizo. I el que està clar és que ja en 1973 van estudiar que quan major era la quantitat de sals en la terra, la collita baixava. Resposta fisiològica a aquests estats graves o greus de salinitat. Una de les coses que passa és que les fulles comencen a enrotllar-se, després es comença a haver necrosis en els extrems i en els bordes de les fulles van secant-se, van caent, la planta se queda sense fulles i finalment se mor. Aquestes fotos les ha fet jo. I jo no vaig per ahir llevant fulles perquè se queden això tot sec. Això ho ha vist jo, i això existeix. Plagues i enfermetats. Així pegaré un salto en el vacío perquè estan així. Alberto, estan tu, ja ho explicaràs tu això. Però el que sí que ocorreix és que n'hi ha introducció de plagues i enfermetats que estan favorides per les condicions ambientals diferents, que el comportament de les que tenim, tant de plagues com d'enfermetats, poden canviar completament i, a més, els depredadors també ho poden canviar. Alguns datos són els que jo els refereixo així d'altres parts del món, on així en Espanya, en la Ribera, en el cultiu del caqui, s'han detectat nous hemípteros de la família dels pseudococos i nous lepidòpteros. O sigui que això ja està ahí. Per una altra part, en Colòmbia, la broca, que és un gusano que se fica, un cuc que se fica dins del frutet, també ha augmentat. El gusano de la raïz i àfidos en el cultiu del maït també s'ha alterat i s'ha comprovat. Estos senyors han vist que un augment de les precipitacions favoreix el fusàrium en el blat i la fitoftora en l'avena, però passarà si el mateix en la fitoftora dels tarongers. Però és que també s'ha comprovat que un augment de la temperatura i de la humitat relativa augmenta la incidència de la mosca del Mediterrani i de certes cochinilles. I el que s'ha vist en Mèxic és que després d'una sequia anòmala en 2009 i 2011 va augmentar la incidència del One Long Bean. Ja que tindrem en compte que Mèxic té un clima tropical, està en el Caribe, i nosaltres no. Nosaltres el One Long Bean no el tenem, i esperem no tindre. Però pot afectar tot això. I altres efectes negatius? A part del CO2, en l'atmosfera poden arribar altres gasos, com és el diòxid d'azufre, el diòxid de nitrógeno i gasos fluorados, que quan estan en l'atmosfera i plou, se produeix el que coneixem com la lluvia àcida, i això són taques que poden aparèixer en les fulles i en els fruits. Aquestes fotos les vaig fer jo quan la central tèrmica que n'hi havia en Castelló estava en plena marxa. I tindré inclús que pagar daños i perjuicios perquè era evident que ho estaven fent. Bueno, pues adaptació d'espècies, perquè ara el que vull és fer un poc de cine i que vegin que, home, algo d'optimisme podem tenir.
Per què? Perquè les espècies que cultivem, els cítrics, són originals de les zones del sud-est asiàtic. Nosotros tenim este clima, que és un clima mediterráneo seco o semiárido templado frío, que té inviernos fríos, veranos templados o cálidos y precipitaciones escasas. Això és el que tenim. Però això ve d'esta zona d'Àsia, aquestes espècies. Això Salvador Zaragoza és el que ho sap, però jo te copio. I nosaltres d'aquestes zones van arribar a la conca mediterrània, d'ahir a través dels àrabs i nosaltres i tot això ho vam dur a Amèrica. Però això és un estudi que hem fet nosaltres aprofitant tots els treballs i totes les relacions que tenim en Sud-amèrica i en altres zones citrícoles. Això és el que se diu climogrames i estan construïts de tal manera que sempre l'escala aquesta, que és l'escala de temperatura, i l'escala de pluja coincideixen en esta en 50 graus i en esta en 100 mil·límetres. Sempre se fan de manera que puguen ficar ahí els valors. I quan se fiquen en aquestes condicions, indica que quan n'hi ha més pluja que temperatura, això és un clima subtropical húmed. Quan n'hi ha més temperatura que pluja, això és un clima àrido càlid. És a dir, que el fet que la temperatura estiga per dalt de la pluviometria, que se pot veure intuïtivament molt fàcil, indica que si l'aigua està per dalt, allò és un clima humit. I si està per baix, és un clima sec. Nosaltres tenim que tenim zones de sequera des del mes de maig aproximadament fins a finals d'agost, després venen les pluges del mes d'octubre, novembre, i això és el que ocorreix en Colòmbia, que també tenen algunes zones, però majoritàriament són zones humides. I per què es diu això? Perquè això són plantacions de taronges en Cuba, clima tropical, en clima templado húmedo de Xina i en clima tropical de Colòmbia. En tots estan cultivant cítrics i els estan cultivant perfectament. Això és el clima mediterrani en València. Això és una plantació en Califòrnia, que també tenen clima mediterrani. Això és en Andalusia i això és en clima àrido de Perú i en clima àrido d'Egipte. Nosaltres vam participar en un projecte des de l'any 2000, aproximadament 2002, en Perú, perquè una associació de citricultors i enginyers agrònoms que tenien grans superfícies però de desert. Si alguna vegada van a Perú veuran que hi ha zones desèrtiques enormes que estan totes plenes de pedretes. I aquestes pedretes que són ahí? Doncs fiquen rectànguls de pedretes perquè aquest terreny no és de ningú. I si alguna vegada és d'algú, ja me la pedra. Hasta ahí arribem. Però, clar, hi ha gent que té deserts per ell. I aquests companys nostres van contactar amb nosaltres perquè volien ficar cítrics. Però així. Al cap de nosaltres ens vam donar diversos cursos als enginyers d'allí, els vam ajudar, els vam assessorar, els vam ajudar, tot el que han pogut. I això és el Departamento de Santa Rosa en Perú. Això és el mateix. Aquestes són les zones on estan cultivant i això és el que n'hi ha al costat. Això és Ica, són aquestes tres fotos. Miren quina terra. Això és Chincha, al mig del riu, literalment. Això és el riu, tot pedres. Esta és especialment, a mi me fa molta il·lusió perquè això ho han fet quasi, ho han fet ells, no? Però sense la nostra ajuda probablement no ho haguérem pogut fer. Això és un camp de nadó tot recient recolectat. L'aspecte dels arbres està molt bé.
Lo que pasa es que miren dónde está. Ojo, ¿eh? Això torna a ser Perú, en el Valle del Nazca, on estan les línies del Nazca. Així passa un riu, per ahí passa un riu, i en esta terra que tenen, que és un autèntic desert, doncs estan produint cítrics perfectament i exportant-los als Estats Units i a Europa. Más de lo mismo en estas collites que veuen vostès així. Això és Oriola. Això és la província d'Alacant. Per tant, els canvis de temperatura i de règim pluviomètric poden afectar negativament a la producció i a la qualitat dels fruits. No hi ha ningú dubte. Els riscos més greus són l'augment de la temperatura, que pot impedir la floració. Pot adelantar el cicle fenològic, que broten antes, que florisquen antes. Poden aparèixer noves plagues i enfermetats. Ha ficat bacteriosi? Jo crec que no, Pedro. Pot haver un canvi de comportament de plagues i enfermetats ja existents. I pot haver una sequera, un dèficit hídric que podria afectar al creixement i a la producció. Però aquestes espècies s'adapten molt bé a diferents condicions climàtiques, com acaben de veure. L'existència de bancs de germoplasma que ja tenen varietats resistents a determinades condicions adverses poden ser una solució. Més que una solució, estem previnguts. La investigació en l'obtenció d'híbrids i mutants adaptats a condicions climàtiques específiques és absolutament fundamental. I noves tècniques de cultiu basades en el coneixement que tenim perquè tot això, si arriba a ocurrir, no siga tan dràstic i podem aliviar-lo, doncs els tenim a mà. De modo que jo crec que tot això permeteix ser raonablement optimistes. Moltes gràcies. Si volen preguntar algo i me ho sé, us ho contestaré. Algo tindran que dir, ¿no? Tú sabes que el profesor Millán, metrólogo conocido en la Valenciana, antes de morir, muerto recientemente, defendió mucho que la subida de temperatura en el mar Mediterráneo en los últimos 30 años ha profundizado lentamente, crea un vapor de agua, que es lo que lo está generando en el verano, con la temperatura no aumenta, a 2 de la tarde, a 4 de la tarde, 4 y media, horas ya más altas. Ahora estamos en los puertos con temperaturas mucho más altas, pues de 5 de la tarde a 8, 9 y 10 de la noche. ¿Hasta dónde la influencia de ese vapor de agua que está generando la subida de temperatura va a modificar la forma de cultivo en todas las localidades y en su desarrollo profesional, por todo el monitoring principal? Bien. Para ser compañero mío de bachiller has disparado a... Vamos a ver. En parte, está dicho, en parte lo que afecta a la temperatura, pues afecta a la temperatura. Lo que pasa es que esto es una combinación de alta temperatura con alta humedad. Yo creo que bajo el punto de vista fisiológico no habrá grandes alteraciones por esto. Lo que ocurre es que yo creo que eso puede ser más importante para las plagas y para las enfermedades. En mi modo de ver, lo que puede afectar esto bajo el punto de vista fisiológico es seguramente al final del proceso de crecimiento del fruto en la maduración. Puede que la senescencia sea mucho más rápida, porque la senescencia rápida está relacionada directamente con un aumento de la temperatura y de la humedad relativa. Cuando se juntan esas dos cosas,
pues ocurre un pichat importante, una pateta de rata. Ahí sí que veo yo que puede ser más importante. Sí, sí. Sí. Sí, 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 también creo que está explicado. Es decir, la temperatura del suelo está directamente relacionada con la temperatura ambiente. Lo que pasa es que dependiendo de la textura del suelo, ese cambio de temperatura del suelo por el efecto de la temperatura ambiente es más rápido o es más lento. O puede llegar a temperatura más alta o a temperatura menos alta. No digo baja, a menos alta. En función de la textura del suelo, ese aumento de temperatura va a retrasar la coloración. Si la textura es propicia que la temperatura del suelo suba mucho, pues la retrasará más. En primer lloc, moltes gràcies per la xerrada. Sempre és un plaer escoltar-te. Jo tinc una pregunta que a vegades he comentat amb gent que està així present a la sala i desconeixem. En els últims anys està apareixent uns danys en fruta de color rosat, diuen el sarampión, i tens alguna idea de per què pot ser? Ni la menor idea. Això els primers fruits van arribar al meu laboratori farà uns 10 anys, 10 o 12 anys, i venien de Múrcia. Vam estudiar això, en primer lloc, histològicament, perquè no podíem fer una altra cosa, no? Veure si el que s'estava produint ahir. Després vam demanar datos climàtics als que ens ho van enviar, que era un professor de Miguel Hernández. I després de 2 o 3 anys en tot el puzzle damunt de la taula, conclusió cero. Jo no sé lo que és. Però no tinc ni la menor idea. Claro, quan no se té ni la menor idea, pues és un tractament, ¿no? Lo més sofrit, o un bitxo. Però jo crec que és una agressió externa. Això és una agressió externa. No sé si climàtica o biòtica, no ho sé. Però el fruit no madura així. Si apareix això és perquè algo extern està provocant localment aquestes taques. Un dubte. Per què la llimera fixa quasi el doble? Per què la què? La llimera fixa quasi el doble de CO2 que... Pues perquè no perd l'activitat quasi mai. O sigui, la llimera és reflorescent. La llimera no entra en latència quasi gens. Entonces té activitat vegetativa constant i, per tant, té més temps al llarg de l'any de fijar el CO2. A propòsit del que ha dit el col·lega sobre el Millán, jo vaig conèixer i vaig tractar molt a Millán, i a més va escriure un article important en una revista que dirigia jo que es deia Tractar de l'aigua, i se queixava de que no li feia ningú cas, ni la universitat ni les administracions. Pretenia que en les capçaleres dels rius se plantaren una hectàrea d'arbres de ràpid creixement, regant-los quan més que ho feia, per a intentar provocar que en les brises, l'aigua, el vapor de la mar, poguera precipitar en la capçalera dels rius i alimentar els plantes. Se va morir sense aconseguir-ho. Tu recordes la teoria? Bueno, jo recordo moltes coses de Millán, perquè se deia Millán. Moltes coses. Algunes acertades i unes altres un poc estrambòtiques. Però en tot cas sí que va contribuir a que algú se preocuparà d'aquestes qüestions, que això ja és important. Suposa que quan tu eres menut, i jo, i molts dels que estem així, els tarongers eren descomunals. Els tarongers, les blanques, les sanguínies, les normals, eren arbres que arribaven a fer 6, 7 o 8 metres. I tenien la sensació de que en aquests tarongers tan grans, en aquests arbres tan grans, se mantenia un cert microclima durant les èpoques de l'estiu. És un factor que no hem contemplat.
que els arbres foren més grans encara que foren més difícils de collir. Però la veritat és que els arbres d'avui són autèntics bonsais. Són mesos a sol pels quatre costats i a sequeres com tu no podries explicar. I si fèrem els arbres més grans, si els deixàrem créixer fins als 6 o 7 o 8 metres, doncs els costos de cultiu ens menjarien. però això no l'he importat mai. Bueno, los costes de cultivo no nos permiten això. Però ara els arbres són menuts perquè els fem menuts. Ara la tècnica de la poda és precisament per això. La poda és una tècnica que permeteix millorar les condicions, diguem, biològiques de la planta, però al mateix temps estan dirigides a reduir els costos, és a dir, i fonamentalment a reduir el cost de la producció, de la recol·lecció. I aquest és el punt clau. Nosaltres estem acostumats a veure els estrangers, però jo als meus alumnes els tinc que dur a 3 puestos, fora de la comunitat valenciana. En la zona d'Aragó hi ha plantacions de pomera que estan al mateix marc de plantació que nosaltres tenim estrangers, que són uns 400 o 450 arbres per hectàrea. Ara n'hi ha plantacions de 10.000 arbres per hectàrea. La cirera passa algo paregut. En Aragó n'hi ha plantacions d'alta densitat que són 8 i 10.000 plantes per hectàrea. Claro, això que exigeix una poda molt específica. La poda és en eje central, un eix. I tot el que eix fora no vull saber res d'ell. El marc de plantació és relativament estret, només perquè passi una màquina, i, a més, fan un tipus de poda molt particular, que això el que estigui interessat jo li puc explicar, perquè a més és espectacularment intuïtiva, i la collita és... Tu pots anar en smoking a collir i culls una barbaritat de fruita al cap del dia. La poda està pensada perquè la planta pugui créixer en bones condicions. Lo de airear-se i que reciba la luz és lo de menys. Lo que importa de veritat és que pugui produir i que no me coste diners collir. I a més, quan més xicoteta siga la copa, menys aigua necessita. Una altra cosa és que tu te fiques baix d'una figuera i estiguis més, que allò estiguis més a gust que baix d'un taronger. Però això sempre passa. Això ha passat sempre. Uno de los factores que más conocemos con el cambio climático es el aumento de la temperatura. Normalmente no se gana, afortunadamente. Pero la temperatura, al aumentar, puede ser que el ciclo de la planta sea adelante y con el tiempo, pues una gallina nos venga a junio. Pues mira, hoy es miércoles, el lunes, y yo recibí en la universidad al gerente o al director técnico de Agrocitrus, de Asofito, que es de Perú, que es con los que yo tengo relación. Procitrus. Sergio del Castillo. ¿No? Me contó lo siguiente. Quiere que vayamos a Perú a tener reuniones con los citricultores que, como he indicado, la mayor parte son ingenieros agrónomos, son productores terratenientes e ingenieros agrónomos. Eso ya, a partir de ahí ya me explicarás, ¿no? Porque han tenido algunos problemas de los que tú indicas. En Perú ahora mismo están recolectando satsuma. Estamos en el mes de febrero. Ellos van 6 meses retrasados o adelantados, como quieras. Están recolectando la satsuma en el mes de agosto, suyo. Tienen madura la tango. Este año es un año particular porque vienen del año del niño. Y donde en unas zonas no han tenido flores en absoluto y en las que han tenido flores ahora resulta que están recolectando cuando no toca. Y ahora, ¿cómo exportan tango a Europa?
Es decir, que están recolectando sachuma y dentro de 15 o 20 días van a empezar con la tango. O sea, lo que tú has dicho está pasando ya. No sé si pasará todos los años, porque todos los años no hay niños, pero esperemos que no. Si no recordo mal, crec que vostè ha dit podem sentir-vos moderadament optimistes. Jo no sé si vostè, i estic pegant-li voltes al cap, si vostè se refereix a que cada vegada tenim o adquirim més coneixement sobre mutacions de plantes, en fi, de que puguin resistir més tant de enfermedades com, en fi, riesgos climàtics i coses d'aquestes, o si se refereix que així podem encara sobreviure en les zones, perquè tal conforme tenim les extensions en Egipto, en Amèrica, en fi, en tots els països que van quasi tots a Europa, doncs no sé, per la diferència de cost, no sé si vosaltres podem ser optimistes. A ver, yo soy fisiólogo, o sea, yo estudio fisiología vegetal o fisiología de los cítricos. Yo, si Egipto produís més o produís menos, si se importen así frutes de Perú o de Sudáfrica, pues me pot saber mal com a ciutadà espanyol, però jo no tinc res que dir d'això perquè no tinc ni la menor idea. O sigui, que els preus en Egipte siguin els que siguin no té res que veure en que la ribulosa 1,5-difosfato sea el que fija el CO2 a las triosas. És que no té res que veure. Jo això no ho sé. Lamento no poder-le, però quan jo he dit razonablement optimista, m'estava referint a que jo no crec que això tèrmicament canvi dràsticament respecte dels últims 2.500 anys. Jo penso que això no va passar així. Per això jo he parlat antes de que el canvi climàtic és una manera d'entendre'ns, que probablement està imposada per els periodistes, crec jo. És una manera d'entendre'ns. En el que jo sí que crec, perquè se pot demostrar, és que el planeta s'està calfant. I això té repercussions que les estem veient. Pluges bestials, després així no plou mai. Jo quan veig el tiempo, veig, i miren, va avanzando el frente de lluvia, i quan arriba a Cuenca s'ha parat. Escolta, no li podeu pegar una espanteta que arribi per així? Això per què passa? Doncs perquè en el Mediterrani no s'estan organitzant ninguna borrasca. És quan plou així. Jo me referia a que les plantes que tenim ara, la evolució que pot tindre això, que serà lenta, i els coneixements que ja tenim, en el plaç dels que estem així, que ens morirem en els pròxims 250 anys, podem ser poc optimistes. No ens moriran les plantes per això. Bueno, això jo no ho sé. Manolo, fantàstica. Funciona? No te sent. Me sents? Ara. Sí, és fantàstica la comunicació, com sempre. Moltes gràcies. Enhorabona. Els meus alumnes sempre reconeixen. Hi ha una qüestió que se pregunten molts productors sobre la presència, en general, d'una major quantitat de pinyols en les clementines, en les mandarines. Sin embargo, jo soc hipersensible a les picadures d'abella. Jo recordo totes les primaveres i precisament esta primavera passada crec recordar que la densitat d'abelles ha sigut menor o la presència d'abelles que estos anys darrere que presentaven també problemes de la pinyola. És possible, Manolo, que hagi influït algun factor ambiental en la presència en general d'esta pinyola? Dos coses. La primera, l'insecte que fica majoritàriament pinyols és l'abella, no hi ha dubte. Segon, la segona part de la teua pregunta la té que contestar Alberto, perquè jo no soc entomòleg i no ho sé això, però Alberto sí que te pot contestar. Ara o després, quan vulguis. Perquè seria possible que ha sigut un any molt ventós, que hagi hagut pol·linització anemòfila en comptes d'entomòfila? No, és molt difícil. Sempre s'ha dit que el pol·len és molt humit i És que pesa moltíssim. és molt difícil. Sí. Té molt poc recorregut perquè pesa molt.
i pot caure sobre una flor que estiga més avall, però són autocompatibles, les clementines, per exemple. Bueno, quasi totes. No, però no dic jo que un arbre que s'estiguen tocant una mandarina nova i un clementí, doncs que podria passar, però no. Però anemòfilament no n'hi ha pol·linització. Pues entonces convidem a Alberto que la conteste. Si vol contestar. Com Manolo sap, és un tema que s'està discutint últimament. Pareix ser que la presència d'abelles solitàries, de pol·linitzadors, lligat o no al canvi climàtic, pugui tenir influència en la pol·linització creuada. Però nosaltres és parlar per parlar i, de fet, se va encetar una línia per veure si se pot identificar millor aquesta pinyola que no està atribuïda al descens que ha hagut en abelles, tal com ha dit Pepe. És que no fa ni una setmana vam estar Alberto i jo junt en altres en la conselleria parlant de coses relacionades amb la pinyola i van dir aquests temes. Bona nit, Manolo Agustí. Una pregunta. Vostè té molts estudis sobre l'efecte del ratllat en els cítrics. No l'entenc bé. Me sents? Sí. Sí, que vostè té diversos estudis sobre l'efecte del ratllat en cítrics. Donat que aquestes primaveres que estem passant són de ponentals, de temperatures molt elevades, aquesta tècnica que fa uns anys que està ahí, evidentment, però seria recomanable per d'alguna forma evitar el problema de quallat, de falta de quallat en algunes varietats? La pregunta no és gens fàcil, perquè és sí i és no. M'explico. Si passa algo paregut a lo que jo li ha mostrat en unes finques que la temperatura en el moment del quallat ha sigut molt alta i pràcticament ha caigut tot, el que queda ja no cau, perquè pràcticament no queda res. Ahir fer el ratllat no importa. Se pot fer el ratllat en condicions més o menys normals en els anys, pensant que si poguera pujar la temperatura, no en l'època de quallat, sinó després, el ratllat li l'aguantaria. Però és que això és imprevisible. Jo ja els he ficat una diapositiva ahí que deia, hi ha algunes coses que podem previndre i unes altres no. Però inclús ratllant, jo no sé si condicions molt adverses el ratllat ho podria parar, això. Crec que sí, però no estic molt segur. Perquè si jo ratllo avui i me fa una ponentada d'ací 4 dies, deixes de 40 graus i humitat relativa al 20%, doncs l'estrès de la planta és bestial, estiga ratllat o no. I com és imprevisible i vol vostè ratllar la setmana que ve i la ponentada bé està, doncs jo crec que sí que aguantaria. Però no s'ha pogut fer aquest experiment perquè no s'ha sabut quan té que vindre el ponent. Però el concepte del ratllat, que fisiològicament està molt ben estudiat ja per fi, m'indueix a pensar que sí que podria protegir aquesta caiguda. Donada l'hora, arribem fins ací. Voldria dir-los diverses coses. La primera, que pròximament tindrem una conferència de Salvador Zaragoza, que ja és també un habitual del cercle fruiter, sobre l'origen dels cítrics i el periple dels cítrics des de l'Àsia fins a les nostres terres. Que hem acabat ja per proposar-li a José María Soler Feliu que vingui a fer una conferència sobre el bitxo que ell ha descobert i sobre el paper dels bitxos que se mengen al mar. I aprofite per a dir-te que eres un assidu de les conferències com a oient, però avui ja t'han donat l'alternativa i tindràs que proposar un tema perquè no n'hi ha més remei. Tindrem dins d'unes setmanes un debat
de 3 economistes, socis del Cercle Fruiter, perquè veig que tenim també soci, tenim cantera sobre economia. Evaristo Ferrer Castelló, Rosana Canós i Andrés Gurrea faran una conferència. Faran un debat sobre l'economia, cap a on anem, etc. I n'hi ha també altres coses previstes. Bé, volia donar-vos les gràcies per haver assistit a aquesta conferència. No sé si passar-me de xorrós, com dia aquella senyora una vegada que jo havia de fer de mantenidor, i de no ho fas a llarg, no ho fas a xorrós. Però què vols que te diga? Jo que estic bastant allunyat de l'agricultura i d'estos temes, he passat un rato espectacular. Mai me pensava que d'aquella frase del pare Vicent, del meu avi, que dia de taronges no hi ha ningú que en sàpia res, que arribaria a assistir a conferències en les que hom me'n sap molt i que ho ha estudiat tot i que m'entusiasma. Donar-te les gràcies en el nostre nom. Donar les gràcies a la Caixa Rural que fa possible este àmbit en el que podem desenvolupar les activitats. I ara te farem, com altres vegades, un xicotet present a banda de convidar-te a sopar en un restaurant interessant de Borriana i que te donaràs compte que és una peça única, és d'una ceramista d'Onda, i un dia vaig anar allí i li vaig dir: vull tota la teua producció. Perquè resulta que molts dels que heu vingut a fer conferències ja teniu el campanar que us identifica. Bueno, tu ja estaves identificat perquè és casat en Consuelo Feliu i, per tant, si és casat en una borrianera és de Borriana. Bueno, que un d'Almassora se casa en una de Borriana, jo ho fico en el currículum, Ja ho sé. Així que en nom del Cercle Fruiter, així tens una preciosa menina o una xica vestida a lo menina en el segle XIX, que segurament cada vegada que la miraràs en alguna prestatgeria teua recordaràs que és el nostre regal i homenatge. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a tots i fins ara.